Aquesta és la història d'una galàxia molt llunyana, que tot i estar molt lluny utilitzen un sistema polític casualment semblant al nostre. I com el nostre aquest funciona més aviat malament. Polítics corruptes, desigualtats socials, vagues de taxistes i bloquejos per part dels monopolis comercials. Per sort no tenen la Pilar Rahola. I en un d'aquests bloquejos comença la nostra història, perquè el Senat envia l'Obi-Wan Kenobi i en Qui-Gon Jinn a establir les bases d'una taula de diàleg. I per què a ells dos? Doncs perquè són Jedi, que bàsicament són hippies que pensen molt intensament gràcies al poder de la força. Una energia present a tot arreu que, com la lluna o el Vallès Occidental, té un cantó clar i un cantó fosc. I fosques es posen les negociacions, perquè, com era d'esperar, la taula de diàleg no serveix per res. I els dos Jedi s'acaben enduent a la reina del planeta bloquejat per salvar-li la vida. Una reina amb una curiosa similitud a la Natalie Portman que acaba en un descampat de la Costa Brava amb un camell drogat anomenat Jar Jar Binks. I en aquest idíl·lic espai per a oligarques russos és on coneixem el protagonista d'aquesta trilogia, un esclau molt jove i molt esclau anomenat Anakin Skywalker. Perquè mira que resulta que segons un galàctico detector de sang i unes galàctico conclusions poc concluses, ell és l'escollit per portar l'equilibri a la força. Soy el guardián de la estrella. Així doncs, en Liam Neeson l'allibera després d'apostar el seu favor en un torneig al Mario Kart. GGS, Git Good i aquestes coses que diuen els de GameSports Electronics. Però, ja us havíem dit que la força tenia un cantó fosc, i l'alegria del moment és tallada pel mig, ja ho entendreu, a causa de la presència d'en Darth Maul. Aquest ésser, que està més vermell que un britànic al Mediterrani, és deixeble d'en Darth Sidious, un malèvol encaputxat que vol dominar la galàxia a poc. I pocs no són els que s'oposaran, perquè els Jedis, al contrari que en Ranma, no només en són dos. Així assistim a una assemblea de pensadors intensos on destaquen en Samuel i en Yoda, que evitaré fent algun acudit referenciant a Jordi Pujol, ja que és capaç de dinyar-la abans que surti el vídeo i regalar-nos un judici. Això és fort, Home, és un elogi, esclar. Però prou de burocràcies i d'hipotètiques realitats, que a la Guerra de les Galàxies li falta més guerra i menys galàxies. Tota la tropa es dirigeix a Naboo, el planeta sitiat del principi per tenir unes bones batalles ben batalloses. En Jar Jar Binks organitza la seva tribu per generar una distracció. La reina Natalie Padme retornarà al palau i els dos Jedi s'enfrontaran a l'amenaça vermella. És hora de la batussa. De tot l'univers i del món sencer, el Lluís corre tots i bon Jan també. Tu contra els dolents sempre a punt de lluitar, per salvar el món ningú no et pot guanyar. Ei, múscul, man. Així és, amigues i amics, en Liam Neeson hippie mor. Però no hem d'estar tristos, perquè la balança final marca una clara victòria. Visca la Natalie Portman, a baix els monopolis capitalistes comercials. L'Anakin és acceptat com a padawan de l'Obi-Wan. Organitzen el carnaval anticipat i un senador amic dels nostres protagonistes, que es diu Palpatine, és anomenat canceller suprem del Senat. Segur que no sortirà pas malament, això. I així arribem al final de la pel·lícula, però no de la saga, perquè l'aventura continua i s'accentua a l'atac dels clons. Oh, shit. Here we go again. Han passat uns quants anys, si més no els suficients perquè l'Anakin i la Padme puguin flirtejar sense petar-se cap llei intergalàctica. L'Obi-Wan Kenobi s'ha deixat barba i en Palpatine segueix guanyant cada vegada més i més poder polític. Molt de politiqueig, molta burocràcia, però per burocràcia la que em penja de la gallinàcia, perquè apareix una nova amenaça, en Christopher Lee, o com s'anomena en aquest univers en compte Dooku. Del valor del reciclatge, de comprar el comerç local, de cuidar-se dins... Així doncs, l'Obi-Wan McGregor va investigar els intents d'assassinat de la nostra estimada Natalie Padme, mentre l'Anakin li fa de guardaespatlles personal. Molt personal. Sempre em sento atret pel teu somriure i pel teu cor que m'il·lumina. Escapem-nos d'aquesta immensa foscor, et dono la mà.
parelleta jugava a canviar el color del sabre làser, l'Ops Canops descobreix bastantes coses importants. I important és el que m'he deixat de comentar-vos, perquè resulta que durant tota aquesta aventura ens acompanyen en passat i futur dos robots molt robòtics anomenats R2D2 i C3PO. L'R2 bàsicament és un efecte xarango amb cables, ja que soluciona tot el que el guió no pot. I en C3 es diu PO perquè com la Pilar Rahola no calla ni sota l'aigua. ¡Paremos la ciudad! Però no ens desviem del tema, perquè en Kenobi que caminava per camino contempla la creació d'un conjunt de clons i molt clonats que s'han de convertir en l'exèrcit de la República, tots sent còpies d'un home original molt clonat però poc clon anomenat Jango Fett, que fixa't tu com són les casualitats, que resulta ser el mateix que ha intentat assassinar la Padme fa uns minuts. I és aleshores quan aquests dos s'enfronten per veure qui és més heteromascle i acaben com l'Elon Musk, en un planeta vermell rodejat d'insectes, on l'avi al cannabis és capturat. Oh no, my friend. I què han estat fent la nostra parelleta galàctica preferida per d'apropar-se al cantó amorós de la força? Doncs per culpa dels malsons del jove ja no tan jove Anakin Skywalker, els dos enamorats acaben viatjant al descampat de la Costa Brava per intentar salvar la mare del noi. Spoiler, que s'acaba liant més que Waka Sabadell i l'Anakin acaba tornant sense mare i sense saber actuar. I miss you. So much. El qui sí que sap actuar és l'Obi, Pere. que envia un WhatsApp supergalàctic per avisar de la situació al planeta Musk. Així doncs, aprofitant que estaven en un tir de Renfe, l'Anakin i la Padme s'avancen per anar a rescatar el protagonista de Moulin Rouge. Però... És una trampa! I la parelleta és capturada i obligada a participar als Jocs de la Fam. Per sort, arriba l'Ordre Jedi amb l'exèrcit de clons ja funcionals per tal de desmantellar la rave. El clon original li desclonen el cap de la resta del cos i els nostres protagonistes enfronten el comte Dooku per tal d'atrapar-lo. I jugant a veure quina espasa era més lluminosa, l'Anakin perd una mà. Me cago en dena, joves ansiosos, diuen Yoda, que ve a solucionar la situació, moment que aprofiten Dooku per escapar de l'acció. Amor sense fronteres, dels albergs on pots dormir. Dels detalls que el més importa. I qui també escapa en aquest cas de la solteria són l'Anakin i la Padme, que aprofiten l'ocasió brindada i, tot i no poder demanar-li la mà, es casen. Visca els nuvis i visca els salts temporals, perquè aprofitant el pas dels anys, nosaltres passem a la següent pel·lícula i l'última de la trilogia, La venjança dels Sith. Hello there. I si ja heu arribat fins aquí, segur que estareu pensant: Jolín, quina cagada de vídeo! Tant de bo pogués fer alguna cosa perquè tots aquest esforç sigui recompensat. Doncs gràcies per comentar-ho, amic galàctico portuguès, perquè sempre et pots subscriure al canal, comentar alguna cosa enginyosa i compartir-ho amb les teves amistats més amistoses. I recorda que tenim Twitter, Instagram, TikTok, Fotolog Bulldog i ara mateix el Barcoc. Seguim! Ha passat el temps, però com bé sabem, la guerra mai canvia, i en aquest context els nostres estimats protagonistes van a salvar en Palpatine, que es troba segrestat pel gran comte Christopher Aldocus. Pim-pam-pum, i el vell malèvol ja no necessita perfum. A la caixa! Visca els herois perfumats avall la línia 4 del metro, i les alegries no acaben, perquè la Padme està embarassada. That's wonderful. Però, és aquí on comencem a notar coses estranyes, perquè floren els dadissos de l'Anakin i el mateix Palpatine comença a treure'n profit, influenciant el jove ara si menys jove i duent-lo cap al cantó. Fosc! Xan! Així és. En Palpatine és en Darth Sidious, el veritable i més hetero absolut dolent de la saga. I què faran els nostres poderosos amics Jedis per enfrontar-lo? Doncs en Yoda es marxa a la UAB. L'Obi-Wan a Castellfollit del Roca invers i en Samuel mor. A la caixa! Ai, que aquests dos fan més bona parelleta que molts dels que van anar al concert d'Oques Grasses. Però el que ens interessa, el nostre estimat mestre Jedi Kenobi ha anat a enfrontar-se al general Grievous per intentar acabar amb l'eterna guerra entre clons i robots. Hello there. I com són les coses que després d'una estona de ball de bastons en Joan aconsegueix derrotar-lo, acabant amb el conflicte galàctic ara i per sempre. Però tot això era part del plan malèvol, i en Palpatine, que controla l'Anakin, el Senat, la seu de ciutadans i els clons, executa l'Ordre 66, i tots els Jedis moren. M'agradarà poder saber
es fa per conèixer el meu jo. Bé, tots menys l'Obi-Wans, en Yodas, en Cal Kestis, la Xocatano, la Yocastanu i 23 més que segueixen pul·lulant per allà. Però per pul·lular de l'Anakin, que ha viatjat fins a la Garrotxa per acabar amb el sindicat comercial i otorgar el poder absolut al nou emperador. I una galacticopolla com una galacticoolla, diu l'Obi-Wans, que pareix el planeta volcànic per tenir junts al combat final. A la caixa! L'Obi-Wan escapa enduent-se la Padme a un lloc segur, mentre en Palpatine, a.k.a. Darth Sidious, a.k.a. Emperador, agafa les restes de l'Anakin i com si es tractés d'un Lego el torna a muntar. Imatges en paral·lel que ens mostren l'últim alè d'una antiga vida i el primer d'una nova, perquè la Padme té dues criatures i l'Anakin un destí. Què passarà amb els nadons? Què farà l'Anakin quan el negre no sigui tendència? Seguirà viu en Jordi Pujol? Doncs són respostes que obtindrem a la segona part d'aquesta galàctica saga de vídeos. I si en voleu més, sempre podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-nos a xarxes socials i escriure als comentaris que us agradaria que resumíssim. S'intentarà fer el que es pot, però no sabem si podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies, fins la propera. Xau, xau. Hello there.